Bon dia. D'aquí a 2 setmanes, totes les empreses del polígon industrial de Torrefarreras podran connectar a internet a través de la fibra òptica. Això ho ha fet possible un acord entre l'Ajuntament i una operadora sueca. Desde fa alguns dies, tècnics de l'operadora sueca Adamo passen cable per instal·lar la fibra òptica al polígon industrial de Torrefarrera. El desplegament per tenir connexió de banda ampla a gran velocitat ha estat possible després que gairebé la meitat de les empreses han fet la demanda. A nivell de la província de Lleida podríem dir que és el primer en què totes les empreses podran tenir la connexió i, a més, que és el més important, doncs, amb uns costos de mercat, no que doncs, haguis de gastar-te doncs, milers d'euros per poder-la tenir. La quota mínima serà de 35 euros al mes per 100 megues simètriques després de l'acord al qual han arribat l'Ajuntament i l'empresa operadora. Els empresaris feia temps que reivindicaven la fibra òptica pels problemes de connexió a internet. Més que res és la lentitud. És massa lent, de tant en tant te quedes penjat i tota la gent que treballem amb necessitat d'internet pues anem molt malament. El que no es pot és muntar una empresa o mantenir una empresa sense tindre una connexió de banda ampla suficient. La inversió per desplegar la fibra òptica al parc empresarial té un cost d'uns 100.000 euros i d'aquí a 2 setmanes els primers clients ja podran connectar-se a internet a gran velocitat i amb un servei de qualitat.